Cables entrellaçats. Des de ben menut, Martí no parava quiet. Els dits li ballaven a un ritme que ell mateix inventava. Els ulls li brillaven amb idees que saltaven com estels fugíssers, i la seva ment era un núvol de fils entrellaçats, capaços de connectar coses que ningú més veia. Per moments, la seva energia era una tempesta incontrolable. Altres, desapareixia dins d'un silenci concentrat i apassionat. Les emocions li venien estrebades i, de vegades, una sola paraula li escapava sense poder-la contenir. A l'escola, la vida era més dura. Els companys de la classe, sense entendre la manera única com Martí veia i sentia el món, s'allunyaven. I els treballs dels mateixos alumnes el feien sentir invisible. La seva diferència no hi es veia a simple vista. No hi havia cap gest, cap tret físic que delatava el que passava dins del seu cap. Això feia que la incomprensió fora encara més gran. La gent tendeix a sentir empatia quan veu una dificultat, però quan no es veu res, sovint no saben com reaccionar. Només uns pocs amics sabien mirar més enllà del comportament. Només la seva família, la seva mare, el seu germà menut i els seus 2 gossos entenien que aquella ment tan diferent era també un cor immens i brillant. Martí tenia rituals secrets, el papercraft, doblegar paper, construir petites ciutats i avions de paper era com posar calma en el seu caos que portava dins. Cada figura acabada era un petit univers on els fils de la seva ment s'ordenaven sols. I els gossos, recolzats a les cames, li feien sentir que no estava sol. Un dia, després d'un atac que el deixava esgotat i incomprès, els ulls de Martí es van omplir de llàgrimes. La soledat pesava més que mai, però la seva mare, amb les mans plenes de sutge de cuina i el cor ple de paciència, li va seure al costat. El germà menut li va passar un avió de paper fet amb un plànol que Martí havia deixat a la taula. I els gossos, amb el nas calent sobre el genoll, semblaven dir-li: «No estàs sol». «Els altres no entenen com funciona la teua ment», li va dir la mare, «però nosaltres sí, i això és suficient. Sempre hi haurà qui t'acompanyi, que et veja com ets, brillant i únic». Aquella nit, Martí va tancar els ulls i va imaginar tots els fills de la seva ment com si foren llums, i per primera vegada va sentir una calma profunda. Podia ser ell mateix sense por, podia estimar i ser estimat, podia somiar amb un univers sencer dins d'un full de paper. L'endemà al matí, mentre plegava una nova figura de papercraft, els ulls li brillaven de nou, perquè Martí sabia una cosa que ningú li podia treure. La seva diferència era la seva força, i el seu cor, tan gran com el món, trobava sempre la manera d'envoltar els que l'estimaven amb llum. I així, entre fils invisibles i fulls de paper, Martí continuava construint universos on ningú quedava sol i on cada cor podia ser gran com el seu.